Bé, doncs les normes que s'han de seguir són les estipulades per llei, que cada any doncs, la Generalitat ens facilita perquè puguem donar uns fulletons que tenim aquí, que són els que indiquen què és com s'han de tirar els petards i què és el que hem de fer. Evitar, doncs, per exemple, tirar petards en puestos on hi hagi bosc o que hi hagi camps de blat o que sigui perquè no es pugui provocar un foc, eh? Mirar de no tirar petards així amb bústies, amb papereres, per no fer malbé el mobiliari públic els pares doncs, vigilar la mainada que d'això és que tinguin els petards com cal i que no els agafin mai amb les mans, sinó que els deixin a terra, els encenguin i s'apartin. Aquestes són més o menys les normes que cada any doncs, nosaltres procurem comunicar a les persones que venen perquè fagin fet. De les edats indicades pel petard són 12 anys per la classe 1, que són els més petits, o sigui, les cebes i tot, els 16 anys per la classe 2, i 18 anys per la classe 3, que ja serien doncs, els petards més potents i més d'això. A vegades ens venen pares a dir, carai, i el meu nen en té 6 anys, què li pots donar? I com? Jo li puc vendre a vostè el que vulgui, no? Ara, vostè és el responsable de donar-li al nen el que ha de tirar, i tenir cura de que no es faci mal. Pràcticament novetats no n'hi ha. El que sí que fem molt són les bateries automàtiques, aquestes bateries automàtiques que cada any doncs, solen sortir diferents, que fan moltes coloraines al cel i tal, que estan agradant molt i estan suplint el que són els coets, diguéssim, tradicionals. Pels coets tradicionals doncs, diríem que porten més perillositat a l'hora de tirar-los perquè has de menester un puesto per poder-ho collar. En canvi, aquestes caixes les deixes a terra, ho poses i això puja vertical i no cau mai res. En tot cas, cau cendra cremada i no baixen canyes, com aquell que diu. Abans hi havia canyes, tiraven canyes i baixaven canyes i poder havien fet mal amb algú. La precaució que s'ha de tenir, que ho he dit al principi, però cal ressenyar que el que és la precaució sobretot i no fer malbé el mobiliari urbà és el que estem perseguint de cada any nosaltres.